De bon llinatge ve el nostre ase, encara que amb les dents es grata el cul. I per què us dic això? Doncs és una frase feta catalana que podria descriure perfectament a la cap de l'oposició i a la gent de Ciutadans, perquè són un grup que no sap mantenir les formes en un Parlament. Hem pogut veure com avui ja els han hagut de parar els peus. El president Torra, per cert, ha estat extraordinari denunciant les incongruències de Ciudadanos, aquestes que ens van dient tot el dia que som uns colpistes, que si som uns supremacistes, uns xenòfobs, etc. Però, a més, quan els responen no deixen ni parlar, es fiquen a cridar, es fiquen a gesticular, de manera violenta, a més. Demostra realment que aquests que representen la gran majoria silenciosa deuen representar la minoria violenta que hi ha a Catalunya, perquè després resulta que les agressions que hi ha a Catalunya són per part d'unionistes, per part d'espanyolistes. Ja poden anar rebentant barraques d'horts, ja poden anar intimidant ciutadans al carrer, ja poden perseguir gent que porta estelada, escopir gent que es nega a dir Viva Espanya o coses d'aquestes, però segueixen igual. I amb el discurs del colpisme, etc., se n'obliden d'una cosa. Ara ja heu vist que Ciudadanos i el Partit Popular han organitzat una manifestació a Madrid, a la plaça Colón. Aquesta gent, sabeu què els hi passa? Que estan veient el que ha passat a Venezuela i diuen, doncs mira, com que nosaltres no governem el Parlament i no fan el que nosaltres volem, doncs ara muntarem aquí una manifestació i aviam si fem caure el govern, un cop d'estat. Això és el que intenta fer PP i Ciudadanos. Que es preguntin realment qui són els colpistes, que es preguntin realment qui són els que salten la llei, els que ignoren sentències com la del Castor, que va resoldre el Constitucional. Realment aquí hi ha uns partits que estan fora de la llei, que és la banda dreta, sobretot, que tampoc salvarem el PSOE, però vaja. Però PP, Ciudadanos, Vox han demostrat que realment són l'autèntic eix xenòfob de l'estat espanyol. I el col·lectiu amb el qual tenen el problema més gran som nosaltres, els catalans. Però no els deixarem passar. Guanyarem. Visca la República de Catalunya.